el grupo de teoría bioinformática y computación del Instituto de Biología de Sistemas se va a encargar de participar en este proyecto en retos colaboración en dos tareas fundamentales. Per una part, anem a dissenyar un software per a facilitar el disseny de skits i per una altra part, anem a desenvolupar una aplicació web que serà utilitzada per l'empresa per a carregar les dades i sobretot per a processar-los. Disposem en l'Institut de Biologia de Sistemes d'un gran equip dissenyat específicament per a treballar amb dades de bioinformàtica, és a dir, gran volum de dades que necessiten gran poder de càlcul i sobretot moltíssima memòria per a carregar les grans bases de dades i processar la informació lo més ràpida possible.